Hola, guapos, com esteu? Segur que molt bé. Mireu, ara us diré unes activitats que podrem fer de català i de castellà. Val? Primer de tot, agafarem un conte que segur que teniu a l'habitació de llengua castellana i de català, llegirem un petit text, pot ser un capítol o un trosset del conte o així que us hagi agradat més, d'acord? El llegim en veu alta, d'acord? Si pot ser que estiguin els papes davant millor perquè així us senten i us poden corregir l'accentuació, com fem a l'escola, que llegim en veu alta també. I després d'aquest capítol que heu llegit, farem un petit text lliure, val? Com feu vosaltres a l'escola, que escrivim doncs, el que hem llegit d'aquest capítol, d'acord? Després farem un dibuix, sí? Sobre el que explica aquest tros que heu llegit, tant de català com de castellà, d'acord? Després una altra cosa que també podem fer. Del llibre del Dino i del Trenet, val? Agafem les pàgines de la J i de la G, que són les últimes que vam treballar, sí? I agafem dues paraules, d'acord? De la J i de la G que us agradin més, val? I fem 10 frases. Per exemple, joguina i gat, d'acord? Joguina va amb J i gat va amb G. Doncs feu una frase, d'acord? El gat té una joguina que li agrada molt a casa seva, val? Recordeu-vos que té que tenir subjecte, predicat, algun adjectiu, val? Com hem estudiat als tallers que fem de català i de castellà, d'acord? I després no us oblideu d'una cosa superimportant, que ja us ho deia la Marta moltes vegades a la classe, i segur que la Soraya també. Hem de llegir una miqueta cada dia, d'acord? Cada dia abans d'anar a dormir o a la tarda o com vosaltres vulgueu, llegim un conte, un trosset d'un conte, tant de català com de castellà. Sí? Molt bé, doncs un petonet molt fort i una forta abraçada. Adeu a tots!